chicos, hoy vamos a subir anem a pujar una altra muntanya, ¿vale? Aquesta vegada toca la muntanya de Montpedrós, ¿vale? Més reconeguda perquè té a dalt l'ermita de Sant Antoni, ¿vale? Comencem pujant fins a l'ermita de Sant Ramon per baixar i continuar fins a l'ermita de Sant Antoni. Apa, anem! Bueno, ja hem arribat a l'ermita de Sant Ramon, ¿vale? Ara el camí continua per Sant Climent, ¿vale? Fins a arribar allà, que és l'ermita de Sant Antoni, la muntanya de Montpedrós. Anem-hi! Bueno, ja hem arribat a Torrelles, ¿vale? Ja hem travessat Viladecans, Sant Boi i ja hem arribat a la muntanya de Montpedrós, ¿vale? Anem a pujar fins a l'ermita, que està allà dalt, és allò que queda caseta que es veu, i ja queda molt poc. Va, vinga, anem! Aviam, hem agafat un camí alternatiu, pensàvem que arribava fins a l'ermita de Sant Antoni, però no, hem arribat al cinturó del Rebaixí, ¿vale? Vull dir, ja tenim un altre cim a la butxaca, ¿vale? Aquest té 287,4 metres, no està força bé, va bé, un altre d'allà. Allà veureu Sant Ramon, hem vingut des d'allà. Apa, continuem, que ens queda una mica. Després del turó del Riqui, ja hem arribat per fi a la muntanya de Montpedrós, ¿vale? A l'ermita de Sant Antoni. Com podeu veure en el cartell, són 348 metres, no està malament, però comparat amb el Perafort, res a veure. Allà podeu veure que es veu Montserrat, ¿vale? Avui el dia està molt clar i es pot apreciar perfectament la muntanya de Montserrat. Ja hem vingut a l'ermita de Sant Antoni, estem a Sant Ramon i ara anem a dinar. Vinga, fins al pròxim cim. Hem pujat a l'ermita de Sant Ramon hem anat al turó del Rebogí, del turó del Rebogí hem anat, com sabeu, a l'ermita de Sant Antoni i hem tornat cap aquí, ¿vale? Ja anem cap a casa, avui hem fet 3 cims i, bueno, fins la pròxima!